En concret, avui ens acompanya el seu president, el Joan Bellavista. Joan, gràcies per estar avui aquí al Plató de Territori una vegada més. Sí, moltes gràcies a vosaltres. Aquest any, la festa, com cada any, ha començat, podem dir, aquest anterior cap de setmana, amb el vermut, que podem dir que una vegada més ha estat multitudinari. Quantes persones, més o menys, calculeu que han participat enguany al vermut? Bé, no sabem exactament la gent que ha entrat, però per volum, doncs, parlem últimament d'unes 800 persones aquests últims anys. La veritat és que hi va haver moltíssima gent. És una festa durant la qual també es presenten els abanderats. Aquest any els abanderats són quatre nois, tres nois, una noia... Sí, són dos germans, noi i noia, i després dos nois més. Com es trien els abanderats a Caldes de Montbui? Com és el procés? Bé, de fet, això ha anat evolucionant, perquè en un principi doncs, hi havia tantes ganes de ser-ne, tantes com ara, el que passa que no estava limitat. Llavors, quan naixia un nen d'una casa, doncs, ja l'inscrivien per ser, al cap de 15-20 anys, ser abanderat. Uh-huh. Això ho vam anar-ho retallant una mica, perquè a tan llarg plaç costava de preveure res. Llavors ho vam limitar una mica, i ara hi ha una preinscripció que pot ser doncs, quan els pares ho decideixin, però es formalitza 3 anys abans solament. Uh-huh. És a dir, que aquest any, perdona, sortiran els abanderats del 2017. Uh-huh. Aquestes són imatges del grup d'abanderats d'aquest any, que ara mateix estem veient en pantalla, són imatges d'aquest cap de setmana. Tenen al voltant això de 18 anys, si no els han complert, a punt estan de complir-los. Normalment la tradició indica que han de ser aquestes edats? No. El que passa que és una edat una mica idònia, perquè deixen, en quant a estudis, deixen una etapa i abans no comencen la següent, doncs és un impàs que pot anar bé. A part d'això, doncs, parelles encara no estan del tot aparellats, sembla ser doncs, que és adequat. Tenim en compte, perdona, que són 3 anys que estan implicats. O sigui, l'any anterior, que és quan agafen bandera, l'any que realment ho són, i el tercer any perquè acompanyen els de l'any. I anava a dir que aquí anàvem veient imatges també del que és el vermut pròpiament dit, que com veiem una vegada més va omplir bastant el pavelló en aquest cas. Joan, la festivitat comença oficialment a partir d'aquest divendres, és així? Amb la missa? Sí, exacte. El que passa que és això que parlàvem. L'aperitiu de la setmana anterior dona el tret de sortida. Durant tota la setmana es fan diferents activitats. Una va ser el passat dilluns, on van ser les inscripcions dels nois que ballaran al Ball de Plaça, nens fins a nois. I el dimarts van començar els assajos. Tota aquesta setmana estaran els assajos, cada vespre, per colles d'edat, i divendres es fa, que s'escau en divendres aquest any, és el dia 17, que és la diada pròpia de Sant Antoni, que a Caldes fem una missa en honor als difunts de la facultat. Uh-huh. De seguida parlarem del que és la passada, però ja que has dit el tema del ball, vam parlar que la colla dels petits es dividia en dos grups, que al final es feien dos grups de ball de petits. Això és correcte, oi? Sí, segons la... Sí, exacte. Per les inscripcions que hi van haver-hi el dilluns, doncs hi ha molta quantitat de petits i amb les noies organitzadores doncs, han vist convenient fer-ne dues colles, perquè més de 20 parelles per colla no és adient. No, a la plaça ja no hi caben, la música es fa molt llarga i elles doncs van considerar això, que de fer dues colles. Uh-huh. Imatges vàries en aquest cas, doncs mira, d'això mateix que comentàvem, la veritat és que entenc perquè els pares els apunten, perquè és una festa vistosa, és una festa a més molt singular amb el ball aquí a Caldes de Montbui. I noteu que va creixent, per tant, la inscripció que fan els pares amb els nens en el ball? Perquè, si em sembla, l'any passat ja s'anunciava aquesta, o es va fer aquesta partició i aquest any es repeteix, això vol dir que no només hi ha increment, sinó que és sostingut, que es sí, manté. Sí, sí. D'alguna manera indica, és un bon indicador, això. No? Mm-hmm. Arriba un punt que, per vergonya, per diferents qüestions, edat adolescent, amb canvis i tal, llavors els joves es refreden. Tot i així, doncs es pot continuar parlant de bona acceptació i fins i tot això que parlaves tu, de tenir-ho ja com una cosa ja una mica fixa. Quan serà el Ball de Plaça?
Ball de plaça serà aquest proper diumenge a partir de les 4 de la tarda a la plaça del Font del Lleó. Serà una de les últimes activitats. No sé si l'última, però una de les últimes, això sí. Sí, sí, és l'activitat estrella de la tarda. Tot seguit, després del ball de plaça, seran 7 colles, si no recordo mal, que ballaran, perquè fins i tot n'hi ha una d'espontània, que és dels casats, que ja no és tan espontània, perquè tothom l'espera, però ja no s'ha assajat, i és més gran, tots a voluntat de qui vulgui sortir. Un cop acabat això, després es fa un concert de música catalana en el casino de Caldes, a càrrec de l'Orquestra Rosaleda, que justament és qui també farà el ball de nit, el ball de gala i d'entrega de bandera en els portabanderes del proper any. Són 141 anys de Tres Tombs de Sant Antoni Abat a Caldes. No m'he descomptat, oi? Sí, exacte. Aquest any celebrem el 141a edició. Orgullosos perquè són ininterrompudes, és a dir, que en èpoques de penúries, en èpoques de guerres, en èpoques de manca de recursos, doncs, més modestament o no tant, doncs es va anar fent la festa. I això ens omple d'orgull. Són 141 anys ininterrompudament. Quina és l'evolució dels últims anys? Creieu que la festivitat va millor? Parlo, per exemple, de la mecanització que en el seu moment es va fer substitució, per exemple, de cavalls amb tractors, el fet que ara qui més va també són les famílies amb les mascotes. Ha evolucionat correctament? Està, diguéssim, més viscuda la festa? Sí, jo sempre dic que la festa, l'èxit de la festa, el secret de la festa, està en dues coses. Una ha estat l'adaptació en els temps, que a Caldes doncs, vam incorporar tractors quan els animals deixaven de venir, i l'altra és el fet de que hi ha diferents ambients, hi ha diferents actes, hi ha diferents coses que fan que tothom trobi el seu lloc en aquesta festa. És a dir, a un li agradarà anar a fer l'esmorzar més popular, l'altre li agradarà doncs, anar vestit per fer el ball, l'altre li agradarà doncs, els cavalls, l'altre li agradarà fer una carrossa amb colla perquè faran 3 mesos de treball conjunt. Tothom troba el seu lloc en aquesta festa i això, jo crec que això és la clau de l'èxit. També compta amb molt suport dels comerciants perquè el llibret que, per exemple, tens entre les mans també té molta publicitat sí. I és del suport del comerç local. Sí. En aquest sentit, és d'agrair que hi hagi aquesta resposta. Imagino que també és un punt d'orgull, no?, de que sí. Realment el comerç també es volqui amb aquesta festa. Sí, i tant. A veure, de fet, és vital. A veure, pensem que nosaltres aquest any disposem d'un pressupost de quasi 29.000 euros. Llavors això seria impensable sense una aportació primera dels socis, després dels comerciants, després de l'Loteria de Nadal, que també s'ha anat treballant una mica, i dels organismes oficials, com ara pot ser la Generalitat o pot ser l'Ajuntament propi de Caldes. Però que sí, que és el fet dels comerciants industrials particulars, aquests ens donen un suport important a l'hora de poder fer front a aquestes despeses. L'any passat vam estar presents una vegada més a la Festa dels Tres Tombs de Caldes de Montbui. Anem a recuperar les imatges de l'última edició de la festa. Així ens posem en situació i de seguida seguim parlant de la festivitat de Sant Antoni a Caldes. Per primera vegada, el mossèn Xavier Blanco ha presidit l'Eucaristia de Sant Antoni a Caldes de Montbui. Després de la missa, tot aquell qui ho volia ha recollit el seu pa beneït, una tradició molt arrelada en aquest dia. Això de les panets és una tradició que per ser Sant Antoni els beneeixen i a l'hora d'acabar l'ofici doncs ens reparteixen el panet. Avui és el primer any que vaig i he trobat que està bastant bé i mira, també donen pans. Hem començat l'ofici, l'església estava plena de gom a gom, hem repartit els 2.600 panets com cada any i ara estem a l'espera que ens arribin els carruatges, carros i cavalls. Tot seguit ha començat el moviment d'animals. Primer ha estat el torn dels acompanyia, que han rebut la benedicció des d'aquesta gran tarima. Els gossos han estat la majoria, però també n'hi havia d'altres. Doncs mira, portem la gossa i el gos perquè el beneeixi, no? És la tradició, ens han donat un pa i tot plegat i aquí estem, no?
pues vinc a venir la gosseta perquè, mira, perquè em fa gràcia i perquè no està gaire bé. A veure si es posa bé. Quin animal ho portes? Una fura. Com es diu? Daisy. I per què l'has portat? Perquè la bendiguen. Un cop els abanderats han pujat a cavall, ha començat la passejada pel centre de la ciutat. Els genets han encapçalat la comitiva. Al seu darrere, carros de totes les mides i temàtiques que han deixat embadalit a més d'un i que han creuat Caldes 3 vegades. Des de Pollets... un galliner i fins i tot un porc fent-se la brasa. La desfilada tenia lloc per tothom. Bueno, tenim uns amics que venien amb cavall i diu, bueno, perquè no us hi apunteu i així es veieu una miqueta els Tres Tombs de Caldes, que realment són molt macos. Perquè passaven els cavalls, hi havia parades boniques amb coses d'aquí a Caldes. La jornada ha tornat a premiar els millors carros que han desfilat. Els amics del Cuquet i la seva gran bota han estat els guanyadors a la categoria agrícola. Els pessebristes de Palau, per la seva banda, s'han endut el màxim guardó de la categoria artística per aquesta gran representació de la cooperativa agrícola del poble veí. Aquestes eren les imatges del 2013 d'aquesta edició dels Tres Tombs de Caldes de Montbui. Joan, escolta'm una cosa, ara veient aquestes imatges, més que carruatges, a vegades sembla que el que hi ha aquí són carrosses, perquè déu-n'hi-do la varietat temàtica i la inventiva i la posada en escena de molts dels participants. Sí, tant i tant. No sé, quals participants, d'on provenen, com els aneu a buscar, com funciona? No, de fet, és totalment espontani, és a dir, nosaltres no contactem amb ningú, ni citem amb ningú. És a dir, que és el boca a boca que es va parlant i tots som benvinguts i, de fet, fins al moment de l'inici dels Tres Tombs no sabem nosaltres mai el contingut, per dir alguna cosa. És cert que també sents comentaris i sí, el que passa que el motiu de la carrossa, sobretot les treballades, és secret. Això no es desvela fins a l'últim moment. Per això, doncs, aquest secretisme i aquesta cosa, no? En quant als carros de tracció animal, doncs sí, durant tota la setmana jo rebo trucades de gent que està interessada en venir, demanen informació, horària, etc, etc. I d'això, doncs, et pots fer una mica una idea. De totes maneres, ja dic, fins l'últim moment, fins a l'inici, no sabem mai nosaltres com aniran els Tres Tombs. Veiem com la plaça de l'Església és la més multitudinària a l'inici del recorregut, però quin serà el traçat? No sé si serà el mateix de cada any, si heu introduït alguna modificació. Hem fet una petita modificació. És a dir, el recorregut dels Tres Tombs intentem voltar tota la població, o si més no, la part més propera al nucli. Però i l'acabament el fèiem a la casa de l'abanderat. Clar, això de vegades era problemàtic, perquè segons on era el domicili, carrers estrets o carrers no gaire transitables, llavors costava d'arribar a aquestes carrosses tan grans. De totes maneres, fins ara s'havia anat fent. I ara, finalment, hem decidit doncs, que els Tres Tombs finalitzin en el punt d'inici, és a dir, a la zona del Tin, una esplanada que hi ha a l'entrada de Caldes. D'aquesta manera, també pensem que tots aquests cavallistes, tota aquesta gent que han treballat tot el tema, també els agrada fer una mica de tertúlia entre ells després d'haver desfilat. I això jo crec que ho permetrà. I aquí els abanderats doncs, obsequiaran a tothom, a tota la població, amb carnyolis, galetes i vigor. Quin serà el temps del recorregut? A quina hora comença, més o menys quan dura? Bé, nosaltres calculem que entre 2 i 3 quarts de 12 podrem començar la benedicció. Llavors la té una hora i mitja de recorregut als Tres Tombs. Intentem passar sempre 2 o 3 vegades per l'avinguda principal de Caldes, que també és on s'hi posa més públic. I això doncs, fa que, bueno, que es puguin mirar per un costat i per l'altre van per els dos costats les carrosses i els carros. Més o menys això acabaria cap a la 1 quarts de 2. Quantes persones formeu part de la Junta de la Facultat? Perquè per les dimensions de l'esdeveniment sembla que hagueu de ser un exèrcit.
Sí, de fet, no ens podem queixar, hi ha molts col·laboradors, solament hem d'aixecar el dit perquè s'apuntin voluntaris. Són diferents, ja dic, són molts actes diferents que s'han de cobrir. Llavors, de junta, bàsicament, som 15 persones. Però de col·laboradors n'hi ha un fotimer, perquè ja començant doncs, pels del Vall de Plaça, són unes noies que assagen i s'ocupen de fer les colles i de treballar tot el tema. En quant en el grup d'ensaire, també hi ha unes noies que s'encarreguen doncs, del vestuari, de la música, dels assajos, perquè també val a dir que també hi ha una actuació el dissabte d'aquest grup d'ensaire. I en quant al matí, doncs això, ens trobem que hi ha l'esmorzar del traginer, que l'oferim a tots els participants dels tres toms. Això també va a càrrec doncs, de 7, 8, 9 persones que s'encarreguen d'encendre foc, s'encarreguen de comprar tot el material, si doncs, es reparteix botifarra o carn o cansalada, doncs tot això també són ingredients que se'ls han d'adquirir i porta un temps. En quant a això, després també necessitem un jurat que ens faci, que ens deliberi a les carrosses. I molta més gent, no em voldria oblidar de ningú, però que portem uns quants mesos treballant el tema. Això anava a dir, deu fer temps, per tant, que porteu nosaltres, mira, mans a la feina. La Festa Major de Caldes és a l'octubre. Doncs just acabada la Festa Major de Caldes ja comencem a treballar el tema. I mica en mica anem incorporant, doncs, si cal, algun canvi i alguna actuació més recent. És d'hora per parlar-ne, és molt d'hora per parlar-ne, però, clar, l'any passat eren 140, aquest és un 141, i a l'horitzó veus aquell 150 que un dia arribarà i serà segurament una de les fites, una de les festes més grans que viurà el poble en molts anys. El aneu mirant allò a l'horitzó, diu, quan arribi alguna n'haurem de muntar. Sí, està clar, està clar. L'any 98 vam fer els 125 anys i ja es va fer una festa important, es van fer activitats extres i es van fer doncs, més coses. I el 150 pensem que també, el que passa que, és clar, jo ja parlo de l'any 98, que jo ja estava a la Junta, no era president, però estava a la Junta. I a sobre les espatlles portes un rodatge que això doncs, en algunes ocasions ja cansa una mica. Jo no sé si d'aquí, o sigui, me faria molta il·lusió als 150 anys poder estar a organitzar aquests, però no sé si hi seré perquè... També te'n faria que algun relleu no, sí, pogués fer-se. Sí, jo necessitaria ja potser algun relleu. Sí, no sí. Volem jubilar, per això no ho diem pas per això. Escolta'm, per acabar, com animaries a la gent que, per exemple, no era mai al Sant Antoni de Caldes, que s'animés a visitar-lo? Bé, doncs de fet, si volen veure doncs això, no, la cultura dels nostres amants passats, de dalt d'unes carrosses, això farà doncs, que els petits ho aprenguin i els grans ho recordin, perquè de fet aquests quadres que ens munten a sobre unes carrosses doncs és realment un treball molt acurat i molt precís i que fa molt goig. Aquesta una. Per l'altra banda, la nostra fantàstica vila, amb les termes romanes i tot l'àmbit hoteler que hi ha i de restauració, doncs, que és molt fàcil i que de visitar i que s'ho passarien molt bé. Com es nota que t'agrada tant la festa com allò com vius, eh? I tant que sí. Joan, doncs, agrair-te que hagis vingut avui aquí al programa i desitjar-te que vagi molt bé aquesta celebració del Sant Antoni de Caldes de Montbui una vegada més i que duri per molts anys més. Molt bé, doncs moltes gràcies a vosaltres i que queda tothom convidat.